Per nosaltres aquest 1 de maig i aquestes manifestacions són importants en la mesura que hem de demostrar que estem mobilitzats, tal com diu el lema, per l'ocupació de qualitat i per la protecció social. Per tant, és evident que són unes manifestacions que les fem en un context de crisi econòmica on estem els treballadors i les treballadores rebent els efectes més durs de la crisi. Els nivells d'atur en el nostre país són molt importants. A Catalunya hi ha més de 600.000 persones aturades i tenim greus problemes, per tant, de gent que s'ha quedat sense feina i que té dificultats per trobar feina, o gent que busca feina per primera vegada i no troba feina. Per tant, tenim uns nivells d'atur que ens preocupen molt i, per tant, la necessitat de garantir, de vestir la protecció social necessària perquè aquestes persones disposin dels elements mínims per estar inserits en societat, per viure en societat i poder fer els seus processos de recol·locació, de recerca d'ocupació, de búsqueda de feina en definitiva. Aquest 1 de maig és un 1 de maig per nosaltres molt important. No hem d'oblidar que celebrem aquest 1 de maig després d'un any dur, difícil, complexa, i per tant a mi m'agradaria en primer lloc fer una crida a la gent perquè participi activament a les manifestacions, a les 5 manifestacions que tenim convocades arreu de Catalunya. És bo que els poderosos sàpiguen que d'aquesta crisi els treballadors i les treballadores no volem sortir entregant drets, no volem sortir amb merma de la situació que teníem des del punt de vista de drets. És evident que amb merma sortirem, sobretot si tenim en compte quines són les dades de l'atur, quines són les persones, les dones i els homes que estan aturats en aquests moments. Però, insisteixo, jo crec que és molt important que la gent prengui consciència que amb aquesta manifestació hem de fer una demostració de força davant dels poderosos per tal de poder sortir d'una manera positiva d'aquesta situació de crisi que patim en els últims anys. Aquest 1 de maig és un 1 de maig que, com deia al començament, ha de servir perquè el govern prengui nota de quina és l'opinió que hi ha al carrer. Perquè en els últims mesos el govern de l'Estat ha anat donant senyals de que podria canviar algunes de les seves polítiques. L'ha fet envers la reforma del sistema de pensions, que encara està en tràmit parlamentari i hem de veure com acaba això a través del Pacto de Toledo, però també l'ha fet en relació al tema de contractació o al despiste aquest al que ens tenen somesos en els últims temps amb noves modalitats de contractes o amb models de contractes d'altres països que sempre són aïllats, incomplerts i que no porten en joc. En aquest sentit, jo avui vull ratificar també el nostre compromís amb la defensa de l'estabilitat a l'ocupació, amb la defensa de la contractació amb drets i en tot cas resituar que els problemes del mercat de treball del nostre país no són com a conseqüència ni dels salaris, ni del preu de l'acomiadament, ni del sistema de pensions. És la manca de competitivitat, de productivitat de la indústria catalana, de la indústria espanyola. Jo també voldria ratificar el nostre compromís amb el text estatutari referendat pel poble català, fer una crida a la unitat per defensar aquest estatut d'aquells partits, d'aquelles formacions que van treballar amb l'elaboració de l'estatut, i jo vull dir de manera clara que per la UGT de Catalunya el Tribunal Constitucional està impedit des del punt de vista moral, des del punt de vista ètic, per emetre una sentència envers l'estatut, per molt que li molesti a qui li molesti.